L'equip McLaren ha donat a conèixer que al llarg de la temporada van estar a punt de fer-se amb els serveis de Fernando Alonso. Després del Gran Premi d'Austràlia, la tercera cursa de l'any, van iniciar converses amb Fernando per veure si l'Astúria estava interessat en fer un canvi sobtat d'equip. Raikkonen seria qui marxaria a Renault per acabar la temporada i Fernando s'incorporaria a l'escuderia de Ron Dennis. La data clau era el Gran Premi d'Alemanya a Hockenheim, al mes de juliol. Però no es va arribar a cap acord, entre d'altres coses, perquè Renault no va voler, tot i que les dolentes relacions entre Flavio Briatore i Fernando van ser l'esclat d'aquesta possibilitat. Valentino Rossi ha estat protagonista aquesta setmana al circuit alemany de Hockenheim. El campió italià va ser convidat per Mercedes. El motiu? Provar el cotxe del DTM, l'alemany de turismes, que ha pilotat un altre gran campió, el finlandès Mika Häkkinen. Valentino va impressionar el volant del